Hola, matestuberos! Anem a veure què és el repartiment inversament proporcional. Abans hem vist el repartiment directament proporcional i a diferència d'aquest, el repartiment inversament proporcional és quan hem de repartir una quantitat inversament proporcional a unes variables. És a dir, anem a veure un exemple que és més entenedor. Aquí ens diu, segons un testament, una fortuna de 65.000 euros es reparteix entre 3 persones en parts inversament proporcionals al sou de cadascuna, que és 900 euros, 1.350 i 1.800. Llavors, què tenim? Tenim que el sou 1 és de 900 euros. El sou 2 és de 1.350 euros. I el sou 3 és de 1.800 euros. I volem repartir 60.000 euros. Llavors, què passa? Si nosaltres féssim el repartiment com hem fet abans, la persona que més diners guanya seria qui més diners s'enduria. I precisament volem que la persona que més diners guanya, la persona que més diners guanyi, és la persona que menys diners de la fortuna li tocaran. Fixeu-vos que quan una magnitud puja, l'altra decreix. Llavors, això vol dir que és un repartiment inversament proporcional. Llavors, quan és un repartiment inversament proporcional, hem de fer una petita transformació. Perquè fixeu-vos, necessitem que el 900 sigui el número més gran per poder fer el repartiment, perquè ha de ser aquest qui més diners ha de guanyar. Llavors aquí, en aquests casos, quan parlem de repartiment inversament proporcional, s'ha de fer un petit canvi, que és fer l'invers d'aquests nombres. Sempre s'ha de fer l'invers d'aquests nombres. Llavors l'invers de 900 és 1 partit 900. L'invers de 1.350 és 1 partit 1.350. I l'invers de 1.800 és 1 partit 1.800. No us poseu nerviosos perquè hi hagi fraccions. Tractar amb fraccions és senzill. Teniu la calculadora i us pot ajudar. Perquè us feu una idea, 1 partit 900 és 0,00111 periòdic. U partit 1.350 és 0,00074 periòdic. I 1 partit 1.800 és 0,00055 periòdic. Fixeu-vos ara, el sou de la persona número 3, que era el més gran, ara és qui té el nombre més petit. Llavors, el sou de la persona que tenia el sou més petit, ara té el nombre més gran. Llavors, un cop hem fet aquesta conversió, ara ja podem fer els passos del repartiment directament proporcional, que era trobar la raó de proporcionalitat. Llavors, hem de sumar les proporcions a repartir, que en aquest cas són aquestes d'aquí. Us recomano que feu la suma amb les fraccions a la calculadora. 1 partit 900 més 1 partit 1.350 més 1 partit 1.800.
I això ens dona 0,0024074. Llavors, ara que tenim això, sabem que la raó de proporcionalitat serà igual a la quantitat a repartir, que en aquest cas són 65.000 euros, partit la nostra suma de quantitats, que com que són inverses és una suma petita, 0,0024074. Us recomano que utilitzeu tots els decimals per fer aquesta divisió. Llavors tindrem 65.000 dividit per el valor d'abans. I això ens dona un valor molt gran. No us preocupeu perquè siguin xifres grans. Simplement escriviu-les amb paciència i sense posar-vos nerviosos. Ens dona 27 milions. Sí? D'euros a repartir per euros de sou. Llavors, aquests 27 milions, que són euros a repartir per euros de sou, ara ho multipliquem pels euros de sou que tenim. I no ho multiplicarem per aquest 900, sinó per l'invers. Llavors, si multipliquem 0,00111 per els 27 milions, això ens donarà que la persona que té menys sou s'endurà 30.000 euros. 30.000 euros. La següent, igual, multipliquem pels 27 milions i l'altra també. Llavors, els 27 milions per aquell número, recordeu, utilitzar tots els decimals, escriviu la fracció millor amb la calculadora, s'endurà 20.000 euros. I la tercera persona, que té el tercer sou, s'endurà 15.000 euros. 15.000 euros. Vale? Si sumem tot això, veurem que ens dona 65.000. Per tant, ja és una evidència de que hem fet l'exercici bé, perquè hem repartit la quantitat que teníem per repartir. Simplement hem de recordar-nos d'aquest canvi que fem aquí, que és convertir aquest nombre, en lloc de que sigui el més petit, el convertim en que sigui el més gran, fent els inversos. Recordeu, fem els inversos perquè és un repartiment inversament proporcional, si ho voleu pensar així. I després sumem tots els inversos, traiem la raó de proporcionalitat i multipliquem. Anem a veure un altre exercici d'exemple, per agafar confiança amb el repartiment inversament proporcional. En aquest exemple volem repartir 114 caramels entre 4 nens, de forma inversament proporcional a les seves edats. Llavors tenim el nen 1, el 2, el 3 i el 4. I aquests nens tenen 3 anys, 4 anys, 5 anys i 6 anys. I què volem? Que el nen que més anys tingui sigui el que menys caramels tingui, perquè és de forma inversament proporcional a les seves edats. Llavors, quan una magnitud creix, l'altra decreix, això vol dir repartiment inversament proporcional. Per tant, quan fem un repartiment inversament proporcional, qui més caramels s'endurà serà qui menys anys té, que serà el nen 1 que té 3 anys. Llavors, per fer això, hem de calcular els inversos. I els inversos són aquests que tenim aquí. Ara que tenim els inversos, hem de sumar-los. Hem de sumar-los per després calcular la raó de proporcionalitat. Llavors, si sumem tots aquests
tots aquests inversos, ho faré aquí baix, si sumem tots aquests inversos, què ens quedarà? Si sumem 1 partit 3 més 1 partit 4 més 1 partit 5 més 1 partit 6, si no volem perdre temps i no volem calcular el mínim comú múltiple i de més, podem fer-ho amb la calculadora. 1 partit 3 més 1 partit 4 més 1 partit 5 més 1 partit 6. Això ens dona 0,95. Inclús si volguéssim podríem posar-ho en forma de fracció, ja que les calculadores ens ho diran. Això és 19 partit 20, que és 0,95. La raó de proporcionalitat, com serà? Doncs la quantitat de coses a repartir, que pot ser diners, caramels, gorres, pot ser qualsevol variable. En aquest cas són 114 caramels entre 0,95 anys. I això què ens dona? Això ens diu que es donaran 120 caramels per cada any. Llavors, ara directament, el nen 1, que en lloc de tenir 3 anys, ara té 1/3 d'anys, que ho hem fet això perquè sigui el nombre més petit, en lloc de ser que sigui el nombre més gran, en lloc de ser el més petit, i així és el que més diners, el que més caramels rebrà. Llavors, 1/3 per 120, 1/4 per 120, tot per 120. I sabrem els caramels que li toca a cada nen o nena. 120 per 1/3, això és 40 caramels al nen que té 3 anys. 120 per 1/4, 30 caramels al nen que té 4 anys. 120 per 1/5, 24 al que té 5 anys. I el que més anys té, li tocarien 20 caramels. Si sumem tot això, ens donarà els 114 caramels que teníem a repartir. I fixeu-vos un cop més, qui menys anys té és qui més caramels té, que és precisament el que ens demanava l'enunciat. Vinga, va, ara us toca practicar a vosaltres.